que estava contant Joan sobre la ciutat, sobre l'arribada dels franquistes, i el que esteu veient ara és com va ocupar la ciutat del franquisme. És molt interessant i n'hi ha molts investigadors que manifesten aquesta qüestió de com és d'important l'ocupació de l'espai per entendre, en aquest cas, el fascisme, com aquest fascisme va ocupar l'espai de la ciutat de València. I ahí podeu veure tres zones que són claus en aquest primer moment de l'ocupació i que, a més, permetixen fer un recorregut relativament no molt llarg, estem en el centre de la ciutat, i veure els llocs. És important situar-se en l'espai. Nosaltres, el que en realitat hem fet no és un llibre d'història, encara que conté història, el que hem fet i el que farem quan farem la guia de la València Republicana és una guia de la ciutat per a aplegar els llocs que es transporten a la història. És aplegar el temps a través de l'espai. Teniu la part de dalt, la zona 1, que seria on està el Palau Arquebisbal, que va ser també molt important, després parlarem d'ell, on va estar la Jefatura Superior de Policia a partir de l'any 46. Ahí també va estar la primera creu dels caiguts, que va estar pintada en la paret de la Basílica de la Verge, i també està tot el món religiós i està el lloc on per primera vegada fora de Madrid va estar una residència d'estudiants de l'Opus. L'Opus era, en aquesta època es va desenvolupar, va estar ahí per primera vegada en un lloc xicotet primer, que tenia el Cubil, i després muntar en una residència la més important fora de Madrid. Va estar a València. També a València, en l'any 39, editen per primera vegada el llibre Camino, que és el manual de l'Opus, és d'ací, de la ciutat de València, de la impremta de València. En la part 2, en la zona 2, és on està, teniu ahí el riu, teniu l'Alameda, ahí va plegar i va acampar l'exèrcit de Galícia. De fet, hi ha una plaça que té el nom de la plaça de Galícia. I ha passat el temps i ahí està el nom de la plaça de Galícia. I per què es diu plaça de Galícia? Perquè ahí és on va acampar l'exèrcit de Galícia abans del desfile i de la primera entrada a la ciutat. També en aquesta zona és on està el que ara diguem la Porta de la Mar, però que segueix estant allí la Cruz de los Caídos. Encara està, li han llevat a soles les plaques, però la creu encara està allí. També ahí estava, instal·lar en la part de capitania, també auditors de guerra van estar ahí en aquesta part, i la Falange tenia un altre lloc, ara veurem qual era el principal, però ahí tenia el lloc que es deia la Falange de segunda fila. I ahí és on van anar la gent a allistar-se els que volien anar a la divisió azul. I després, en l'altre lloc, tenim l'Ajuntament i tenim l'Ateneo, que és on va estar la Jefatura Provincial de Movimiento, que va estar la Falange fins a l'any 1950, que ja va tornar l'edifici a l'Ateneu Mercantil. Bé, fem un recorregut per aquestes zones. També teniu, és la vesprada del 2 de maig del 39, és la recepció que fan a Franco. La ciutat ja portava més d'un mes, un mes i poquet, en mans dels franquistes, però Franco encara no havia vingut a la ciutat. Ell va vindre al desfile que es va fer el dia 3 de maig. Aquesta és la vesprada del dia anterior i
lloc on aplica ahí a la porta de la ciutat més important, que era on els reis medievals també entraven per allà. I ahí és on teniu, esta foto no és d'este any, és este moment, però és el mateix lloc. La residència de Franco a València va ser, les poquetes vegades que va vindre, va estar en el Palau de Benicarló o el Palau dels Borja, que ara és on estan ubicades les Corts Valencianes. Ahí és on abans havia sigut la residència del president del govern de la República, que va estar Largo Caballero, i després Juan Negrín, i ahí és on va estar ubicada la residència de Franco els pocs dies que va estar ahí. Hi havia un projecte de fer una residència molt gran enfront del Vivers, al costat del Museu de Belles Arts, el que passa és que no tenien massa diners. Contrasta aquests projectes de fer la residència de Franco o de